A veure, Eric, com és que m'has enredat en aquest llibre? Doncs mira, primer perquè aquest llibre, ja saps que a mi aquestes coses de les hazanyes bèl·liques, sí. Perquè això són hazanyes bèl·liques, eh? Saps aquelles hazanyes bèl·liques de la teva joventut que venien als quioscos i aquestes coses que no... Sí, jo vaig llegir del meu pare, doncs són hazanyes bèl·liques i t'enganyen dient-te la vanitat de la cavalleria. I tu vens a llegir històries de cavalleria... Tinc el mateix color. Aquesta cavalleria, la carga de la brigada ligera, sí. Batabam, comença així. Bueno, jo crec que és al revés, eh? O sigui, em tira per terra totes les hazanyes bèl·liques. Clar. No, no en deixa ni una. Clar, bueno, arribes a un punt que diu, s'han acabat la cavalleria, empezamos con la guerra, sí. I ens fa com una història de les anècdotes del, de grans personatges de la guerra. Persones. Sí, és un llibre de persones, d'individus que participen a les guerres, generals, comandants, que dirigeixen... No els soldats, els soldats en parlen poc. Alguns, sí, home, però no... Home, perquè els soldats, no, pobres, clar, són carne de canyon. Gentlemans de la guerra. Gentlemans de la guerra. Se'n riu d'això. Sí. Se'n riu de que l'aristocràcia ha dirigit les guerres europees durant mil anys, com que dirigeix el jardí de casa seva, amb una ineptitud i tot això. Jo ja ho havia llegit en un llibre, que ell no cita, però en parlava molt, del el Gran Juego. Te recordes aquell volum sí, així de l'RBA? Sí, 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 sí. Que parla de les guerres a l'Afganistan entre Rússia i Anglaterra, i Anglaterra i Rússia allà, i com els van matxacar. I lo ineptes que eren, perquè no, els anglesos enviaven el cosinet de la tieta... Bueno, aquí ho explica, no? Es compraven els títols de comandant. Sí, los lanceros de Lancashire, pues quiero ser el capitán. Sí. I els enviaven a l'Afganistan i clar, no, les massacres... Primer es passaven 20 anys posant-se plomes llavors, i caçadores de... Llavors, també és un llibre molt relacionat amb les pel·lícules d'aventures. Ell viu també de les pel·lícules d'aventures, de les quatre plumes, de la carga de la brigada ligera, d'aquestes pel·lícules que als anys 50 i 40 es van fer moltíssimes. I aquests herois que no són herois, però que queden com herois per la posteritat, no?, a cada país. O sigui, és un llibre sobre la propaganda política. Hi ha trets nacionals, ell és italià, parla molt de les falsedats sobre Itàlia, de les veritats sobre els italians, dels alemans, dels anglesos, crea estereotips, i es va repetint. Si tu ho dius, això ja ho ha dit. Sí. Són articles, potser, sí. També. Jo crec que aquí, primera, el títol falla, la foto és molt divertida, eh? Sí. La foto és molt divertida, però... El que t'ho has dit, no parla de cavalleria, parla de la vanitat dels soldats, en general. I després jo crec que aquí, suposo que l'editor espanyol ha sigut respectuós, però jo crec que l'editor italià ho hauria d'haver editat. És a dir, hi ha coses que a vegades que es repeteixen i es fa... Sí, però ara crea una continuïtat. Diu, això ja ho ha dit, això no... Saps? Crea aquesta continuïtat dins del llibre, que si acceptes que citi coses que he explicat, està bé, l'alemany aquest de la Karen Wixten, el cita, sí, tres vegades al llarg, sí, del llibre, repetint-te la mateixa frase que ja he dit per presentar-lo. I està bé, jo li accepto aquí. Perquè... No, jo el que li accepto, que m'ha agradat molt, és que jo penso, no ho puc demostrar, que està dictat. Perquè es llegeix... I llavors, les repeticions... Són orals, és literatura oral. Es toleren. Perquè, m'explico, sí, llegeixes una sèrie de batalles, una sèrie de coses molt divertides i molt interessants, però està explicat amb una agilitat. Bueno, el recomanem, no ja ho expliquem tot. Ja la veritat de la cavalleria, Estefano Malatesta, Gattopardo Ediciones,